I ara què? No bufa el vent. Vos porteu un grapat de històries. 1, 2, 3 i... Simone, mia amore, Simone, che cosa gli ha da fare? Simone, mia amore, Simone, che cosa gli ha da fare? Està bé, et faré l'esmorzar, però primer m'hauràs de dur una paella. Una paella? Sí, una paella. Un moment! Què? Però tu portes dineret? Jo? Ni un tabo. Uns calcetins! Uns calcetins! Ai, és que no entenc res del que diu. Vosaltres amb el que vol? Que falta la trompeta! Que falta la trompeta! Estic nervita de poliol perquè m'ha agafat un mal de panxa quan anava a prendre el sol. Jo t'ajudaré. A les 8, netejar les cagarades del burro. A les 8, mitja, reunió pel veïna. Què deies? Atenció! Silenci general amb tots vosaltres. Sa majestat reial. I aquesta nit anem a sopar. Sopa de pollastre! I tombaren totes les parets de la presó. No va quedar pedra sobre pedra. La casa de la filla del rei, un somerrit que no és, que estava